Hola, què tal? Molt bona tarda. Manifestació a Sabadell aquest dimecres a la tarda per reclamar la reindustrialització de la comarca. La marxa s'ha iniciat a la Fira de Sabadell i ha acabat davant l'Ajuntament, on s'ha llegit un manifest. Els sindicats reclamen consens social amb totes les entitats perquè la indústria torni a ser puntera al Vallès Occidental. Us ho mostrem de seguida, abans altres titulars al sumari. Terrassa reivindica polítiques de suport a la universitat i a la recerca. Juan Antonio Gallardo ha lamentat la caiguda d'inversions en R+D+I a les universitats públiques catalanes, una tendència contrària a la d'Europa. La UPC acull el primer concurs d'avions Paper Air Challenger, d'aeronaus de paper. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació d'Estudiants Trencalòs Team de l'Escola Superior d'Enginyers. El 28 i 29 de desembre, el pavelló del Pla del Bonaire acollirà la 14a edició del Torneig de Reis de bàsquet de base del Club Natació Terrassa. La competició aplegarà 450 jugadors d'entre 10 i 15 anys. Més de 200 persones convocades per Comissions Obreres i UGT s'han manifestat aquest dimecres a la tarda a Sabadell. La marxa reivindicava reindustrialitzar la comarca i aturar el sagnant tancament d'empreses que el Vallès està patint. És una de les primeres accions que els sindicats han engegat per congelar la destrucció d'ocupació en aquest sector. Més de 200 persones convocades per Comissions Obreres i UGT es manifesten pel centre de Sabadell per denunciar la situació del sector industrial i reclamar la reindustrialització de la comarca. La marxa, que simbòlicament ha sortit de l'antiga ABB Motors, ara Fira de Sabadell, ha recorregut els carrers del centre per acabar davant l'Ajuntament, on s'ha llegit un manifest en contra de l'atur i la precarietat laboral. A la protesta hi han participat treballadors d'Alstom i Panrico, totes dues empreses amb expedients de regulació d'ocupació en marxa i conflictes laborals pendents de resoldre. Aquesta és la primera gran protesta d'un conjunt de mobilitzacions que busquen el consens social per treure la comarca de la crisi. Que el Vallès Occidental és un territori que té una incidència d'un 11% al PIB català, això és molt, i un 3% al PIB de tot l'estat espanyol, amb la qual cosa, si el Vallès Occidental no comença a sortir de la crisi, no començarà a sortir ningú. Això ho volem situar i, per tant, que necessitem unes inversions i necessitem unes accions que provoquin el que nosaltres anomenem la segona gran reconversió industrial a la comarca del Vallès Occidental. La primera va ser després de la caiguda del textil, ara necessitem una segona, i per aquesta segona necessitem el consens necessari i necessitem els recursos necessaris, perquè el que s'hi beneficiarà serà tota la societat i tota Catalunya. Intentem fer un front comú de cara a que el Vallès sigui totalment industrial, perquè si no és industrial no serà res al Vallès. I aquest és el problema que tenim en aquests moments. L'atur, les empreses continuen acomiadant, aquí tenim la prova, que això era una manifestació de delegats de Panrico, Softgefil, Alstom. Amb crides a la unitat i a la participació i en contra de la reforma laboral i els acomiadaments, els sindicats reclamen consens social amb totes les entitats perquè la indústria torni a ser puntera al Vallès Occidental. Finalment, el Consell Comarcal del Vallès Occidental podrà atorgar més beques menjador per a aquest curs. La Generalitat ha aprovat prop de 1.300 beques més. Això sí, l'import dels ajuts serà del 50% i no del 100% com s'havia sol·licitat. El Departament d'Educació ha comunicat al Consell Comarcal del Vallès Occidental que després d'analitzar les dades de les sol·licituds de beques de menjador que havien quedat desateses, la comarca podrà atorgar 1.286 beques més per aquest curs 2013-2014. Els ajuts es sufragaran en part per l'aportació de complement de la partida per aquestes beques derivat de l'acord parlamentari i en un altre pel romanent existent al Consell Comarcal. Amb l'adjudicació de les noves beques es podrà arribar a un total de 6.133 alumnes, fet que significa el 64% dels sol·licitants. En tots els casos, les beques seran del 50% de l'import del tiquet de menjador i no del 100% com s'havia sol·licitat i tal com va aprovar per unanimitat el Parlament de Catalunya el passat mes de juliol. Abans de l'estiu, el Consell Comarcal va sol·licitar al govern català més de 8 milions d'euros per poder fer front a la demanda de les famílies de la comarca. També es va traslladar que serveix socials havien detectat 5.260 infants que no tenien garantit un àpat equilibrat al dia. Aquest dimecres s'ha reunit el Consell Universitari de Terrassa, un organisme que treballa per la promoció universitària de la ciutat. Una trobada que enguany ha servit per demanar a Estat i Generalitat més polítiques de suport al món universitari.
Terrassa reivindica polítiques autonòmiques i estatals de suport a la universitat i a la recerca. Així ho ha reclamat el regidor responsable d'aquest àmbit, Juan Antonio Gallardo, en el marc de la reunió anual del plenari del Consell Universitari de Terrassa. La trobada s'ha celebrat aquest dimecres al Mas Viver de Torrebonica i ha comptat amb la participació de representants de les 5 universitats en presència a la ciutat. En aquest context, Gallardo també ha lamentat la caiguda de les inversions en R+D+I, que ha xifrat en un 20% entre el 2010 i el 2012 a les universitats públiques catalanes. El regidor també ha dit que es tracta d'una tendència contrària al que s'està fent a la Unió Europea i que això provocarà que no es pugui assolir l'objectiu del 3% del Producte Interior Brut en recerca a mig o llarg termini. Davant d'aquests fets ha refermat l'aposta de Terrassa pel coneixement, la innovació, el talent i la recerca científica i ha posat com a exemples el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i el Pacte per l'Ocupació. D'altra banda, a la reunió del Consell Universitari s'ha presentat el resum d'accions del curs passat i les noves propostes. També s'ha fet seguiment del pla de treball. En el torn de reflexions i propostes, els participants han manifestat la voluntat de continuar treballant perquè Terrassa aconsegueixi un creixement econòmic i social basat en el seu potencial de ciutat del coneixement, de talent jove i de capacitat emprenedora. La UPC s'ha omplert aquest dimecres d'avions de paper. L'associació d'estudiants Trencalòs Team ha organitzat un concurs d'aquests aparells. Això sí, tot i ser de paper, els dissenys presentats estaven molt aconseguits. La Universitat Politècnica acull el primer concurs d'avions Paper Air Challenger d'aeronaus fetes amb paper, cartró, escuradents, film transparent i cola adhesiva. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació d'Estudiants Trencalòs Team de l'Escola Superior d'Enginyers. Els avions no poden fer servir gasos i l'èxit del vol ha d'estar basat en el disseny i la construcció de l'aparell. Aquest dimecres a la tarda s'ha celebrat la segona jornada de presentació dels projectes dels 12 equips participants. Els aspirants han hagut de complir alguns requisits previs. Que una setmana abans dels primers vols van entregar un petit formulari amb quatre detalls del disseny i una predicció del pes que els hi passaria a l'avió, que s'ha de tenir en compte que no els tenien acabats la majoria, i una predicció de la fletxa que tindria l'ala i una predicció de la distància. Aleshores, si han estat dintre d'un tant per cent d'error d'entre el 10 i el 30%, segons quin paràmetre, això dona més punts per premiar una mica el factor d'enginyeria de preveure què s'ha de fer. No és un concurs de papiroflèxia i per això els seleccionats han hagut de presentar prèviament els dissenys i superar una prova estructural de càrrega i de pes. L'objectiu és trobar la millor màquina de vol lliure que a uns 3 metres d'alçada arribi el més lluny possible i que sigui estructuralment eficient. El grup Trencalòs, impulsor del Paper Air Challenger, són uns estudiants que van aconseguir el primer vol universitari d'un avió solar no tripulat en tot l'estat, a més d'un notable palmarès en competicions universitàries internacionals. A finals de juny es farà una segona edició del concurs. Els alumnes de la promoció 2012-2013 de l'Escola Municipal d'Art i Disseny van rebre el seu títol ahir dimecres a les 7 de la tarda a la sala d'actes del Vapor Universitari. 15 d'ells ja són tècnics superiors perquè han cursat algun cicle formatiu de grau superior d'Arts Plàstiques i Disseny i altres 17 han acabat diferents cursos monogràfics de disseny d'interiors i disseny gràfic. En total, 32 alumnes que ja han finalitzat els seus estudis. El regidor d'Educació, Manel Pérez, i el director de l'Escola Municipal d'Art i Disseny, Gabriel Verderi, han presidit l'acte acadèmic. Pujar els preus de la zona blava i rebaixar els de l'autobús. I només fer-ho els dies amb més contaminació atmosfèrica. És una proposta que està estudiant la Generalitat. Només s'aplicaria a poblacions amb més de 100.000 habitants. La Generalitat està treballant amb la idea d'incrementar el preu de l'aparcament a la via pública, allí on hi hagi zona blava, i a la vegada rebaixar el preu del transport públic. La mesura s'aplicaria, en tot cas, en els municipis de més de 100.000 habitants de la província de Barcelona i es farien els dies en què els nivells de diòxid de nitrogen superin el màxim permès per la Unió Europea, és a dir, en dies de contaminació accentuada. La iniciativa ha estat proposada per Assumpta Ferran, directora general de Qualitat Ambiental, organisme dependent del Departament de Territori i Sostenibilitat. Ara per ara és una proposta verbal, però que en tot cas ja s'està treballant des de la mateixa Direcció General de Qualitat Ambiental per tal d'avançar i poder portar-la a terme.
Els municipis on s'aplicaria serien els de Barcelona, Badalona, l'Hospitalet, Sabadell i Terrassa. Si la mesura prosperés i finalment s'aprovés, a la nostra ciutat faria que s'augmentés el preu de la zona blava i aparcaments i s'abaixés el de l'autobús. De moment, el conseller Santi Vila no s'ha pronunciat al respecte. Marxem ara fins a Sant Cugat. L'alcaldessa ha fet aquest dimecres un repàs a l'actualitat del municipi. Mercè Conesa ha parlat dels fets més rellevants del 2013 i dels projectes de futur a la ciutat en el tradicional esmorzar de Nadal amb la premsa. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, ha valorat el 2013 en un esmorzar amb periodistes santcugatencs i de la resta de la comarca. Conesa s'ha referit a la llei de reforma de l'administració local i ha anunciat que Sant Cugat s'assumirà al front comú de l'Associació Catalana de Municipis per portar-la al Tribunal Constitucional. Nosaltres ens sumarem a aquesta iniciativa perquè creiem que aquesta llei realment ha d'arribar al Constitucional. Si això, i crec que estic convençuda que ho assolirem i la portarem al Constitucional, serà la primera vegada que els municipis es belluguen de diferents colors polítics en contra d'una llei tan agressiva envers els drets de la ciutadania com aquesta. Conesa també ha anunciat que la ciutat disposarà d'aquí a 2 anys d'una central de biomassa a l'entorn de Can Calopa, que treballarà amb llenya de Collserola. La planta funcionarà amb residu forestal o de la poda de Collserola. L'Ajuntament buscarà finançament a la Unió Europea per tirar endavant el projecte. Per poder comptar amb recolzament de fons europeus necessitem que hi apostin empreses, necessitem que generi llocs de treball per persones que tenen dificultat d'inclusió, necessitem que sigui d'economia verda, necessitem diferents institucions al voltant que ho recolzin, com Parc de Collserola, com nosaltres. L'alcaldessa s'ha reunit amb els periodistes locals i de la resta de la comarca en el tradicional esmorzar de Nadal, en què també ha valorat els reptes pendents que té la ciutat en els propers anys. Càritas ha atès aquest any 64.000 persones, un 7% més que el 2012. Així ho apunta l'informe presentat per l'entitat, un document que alerta dels problemes de salut física i emocional que pateixen molts dels seus usuaris. Les dificultats per accedir a un habitatge digne afecten la salut física i mental de les persones. Així ho destaca un informe presentat per Càritas. El 70% dels ciutadans atesos a la diòcesi de Barcelona aquest any presenten símptomes de depressió i ansietat. En total s'han atès unes 64.000 persones, l'estat de salut de les quals és molt pitjor que el conjunt de la població de Barcelona. Aquesta relació entre dolentes condicions d'habitatge i mala salut física i mental de les persones, ho sabíem. Teníem aquesta percepció, aquest estudi el que ens dona és la informació prou fefaent, prou constatable i prou científica, com perquè això ja no pugui ser, diguem-ne, deixat de banda. Amb l'actuació de Càritas enfocada a la prevenció d'exclusió residencial durant aquest 2013, 11.000 persones han rebut ajudes econòmiques per pagar l'habitatge. S'han atorgat més de 1.500 places residencials i s'han evitat més de 450 desnonaments. L'empresa farmacèutica Kempharma ha organitzat aquest dimecres una jornada solidària. Al llarg del dia s'han fet diferents accions per ajudar les persones més necessitades. D'una banda, s'han repartit aliments, uns productes adquirits gràcies al Fons de Beneficis Socials que l'empresa aporta a cada treballador. A més, el personal ha entregat tots lots de menjar i de joguines a Creu Roja. També s'ha fet entrega d'un nas solidari de l'ONG Pallapupes. A més, s'ha lliurat un lot de productes de comerç just i 2 entrades de cinema per a cada treballador. Aquest dimecres a la tarda, un vehicle ha patit un accident quan circulava pel carrer del Castell, entre la Mútua i el parc de Vallparadís. Es desconeixen les causes que han provocat l'incident. Tot i que el cotxe ha sortit força malparat, no s'ha hagut de lamentar cap ferit de gravetat. I és que l'ocupant ha pogut sortir pel seu propi peu. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat una dotació de bombers que no ha hagut d'intervenir. Fins a la zona també s'han desplaçat diverses dotacions de la policia municipal. Sí.
Avui obrim el bloc dedicat a la informació esportiva amb el 14è torneig de Reis de bàsquet del Club Natació Terrassa. L'últim cap de setmana de l'any, el 28 i 29 de desembre, 450 jugadors disputaran aquest torneig i participaran 14 categories i el natació competirà amb 12 clubs de la comarca, amb el debut aquest any del Club de Bàsquet Matadepera. El 28 i 29 de desembre, el pavelló del Pla de Bonaire acollirà la 14a edició del torneig de Reis de bàsquet base del Club Natació Terrassa. Es tracta d'un dels certàmens basquetbolístics de referència a Catalunya a nivell formatiu i que plegarà en aquest cap de setmana 450 jugadors d'entre 10 i 15 anys. Hi participaran 14 categories i el Club Natació Terrassa competirà amb 12 clubs de la comarca amb el debut aquest any del Club de Bàsquet Matadepera. En total, 42 partits entre els dos dies que s'allargaran matí i tarda conformaran una nova festa del bàsquet. Els vam explicar que no volíem fer el model de que només vinguessin aquí de Terrassa, sinó que també volíem obrir una mica els clubs del Vallès, però que els clubs de Terrassa volien que estiguessin representats i en aquest cas el Matadepera doncs, també ens feia gràcia que entrés per primera vegada al torneig. Amb la voluntat d'innovar cada any, el club ha organitzat aquesta vegada un aperitiu del torneig aquest cap de setmana, per tal d'incloure tots els equips de la secció, és a dir, escola, equips, júniors i sèniors, hi haurà una sèrie de partits amistosos. El punt culminant serà el dia 22, a 6:15 de la tarda, quan tindrà lloc la presentació de la secció, també al Pla del Bonaire. Perquè teníem un problema, que al ser amb la quantitat d'equips que tenim i la quantitat d'escola que hi ha i de formació, sense apretar molt el torneig, i llavors perquè tothom participi hem pensat de fer-ho en dues sessions. A banda de la competició entre els més joves, els dos equips absoluts també prendran part en el torneig de Reis. El Natació Instituts Odontològics jugarà dissabte 28 a la tarda contra el Club de Bàsquet Canet. El masculí ho farà l'endemà davant de la Unió Esportiva Sant Cugat. Abans d'aquest torneig, els clubs de futbol de la nostra ciutat disputaran aquest proper cap de setmana l'última jornada de l'any en les diferents categories i en alguns clubs ho faran amb una vessant totalment solidària en aquestes dates tan assenyalades que ja s'apropen. Un d'ells és el Terrassa Futbol Club, que engega la campanya Els gols per a la il·lusió. Tots els gols que els seus equips de futbol base marquin a l'Estadi Olímpic durant els partits de Lliga de dissabte i de diumenge es convertiran en regals per a Creu Roja Terrassa. El Club Agarenc, doncs, fa una crida a la ciutadania perquè s'apropi a l'estadi i animin els equips per aconseguir els màxims gols possibles. Feia uns dies els informaven d'un nou club de pàdel a Terrassa, el Terrassa Club de Pàdel, que està ubicat al polígon de Can Parellada. Dissabte es va fer la inauguració oficial d'aquest centre, que compta amb un total de 9 pistes, 7 dobles i 2 individuals. La celebració d'un torneig durant tot el cap de setmana, amb la participació de 150 jugadors i on part de la recaptació anava destinat a la Marató de TV3, va servir per donar a conèixer el club a la ciutat. El mateix alcalde, Jordi Ballar, acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega, va ser l'encarregat de fer la inauguració oficial. Terrassa Club de Pàdel, que compta també amb sales d'activitats dirigides, una ludoteca i un restaurant, obre el centre per a tots aquells aficionats al pàdel, tant des de l'àmbit social com aquell molt més competitiu. L'objectiu és inscriure diferents equips la temporada vinent. Avui ens acomiadem amb les Nadales que van cantar ahir a la tarda els 244 alumnes de l'escola L'Avet al Centre Cultural, un concert que, com ja és tradicional, se celebra just abans de començar les vacances de Nadal. Amb les seves veus us deixem. Teniu més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal, al 95.2 de la FM, i al Facebook i al Twitter. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda.